En Joan i la Mariana, dos joves del barri de la Ribera del segle XVIII, ens conviden a conèixer la vida, les persones i les relacions de la Barcelona d'abans i després dels fets del 1714. És l'Auca del Born, l'espectacle que dona el tret de sortida a tot un any d'actes de commemoració del tricentenari. A través de 48 microescenes protagonitzades per ciutadans de l'època, descobrirem com era aquella Barcelona i quines conseqüències van tenir els fets que van canviar la història. Una Barcelona més vital que la que es creia fins ara, una Barcelona amb més relacions comercials i també vincles personals amb gent de fora, amb visitants de l'estranger, i també una Barcelona fins i tot una mica més cràpula, no? I a vegades doncs més nocturna, més descarada. Com no podia ser d'altra manera, l'escenari d'aquesta representació és el jaciment del Born Centre Cultural, l'espai amb el rastre més visible dels fets del 1714. El jaciment del Born, a part de la seva funció cultural i cívica, doncs és també una cicatriu, diguem-ne, que queda de la Guerra de Successió i de les seves conseqüències per Barcelona de tipus polític, però sobretot també de tipus urbanístic. El fet de que tinguem el Born ara en condicions i torni a veure la llum ens ajudarà a mostrar tots els matisos i tota la diversitat de la Barcelona del segle XVIII. Però com ja li he dit, és nova per mi. I un dia que la conegués, prou bé com aniria. És un espai enorme i sobretot és un espai viu, de veritat, que tu notes que allà hi ha una història. Fins i tot hi ha zones que queden les restes de pólvora, de bombes que van caure, o sigui que és un espai absolutament viu i que genera vida. Fa setmanes, vostè passa informació als enemics sobre l'estat dels nostres batallons. L'Auca del Born es podrà veure del 12 al 28 de setembre per un preu de 2 euros. La recaptació de l'espectacle serà cedida a les entitats Solidaritat amb la gent gran i Esquitx per a destinar-lo a projectes socials al barri de la Ribera.